som el Jaume, l'Anna, la Laia i jo, l'Àlex, i som uns alumnes de l'Escola Tecnos, que junts ens diem Piojo Trabajadores. El nostre nanorobot es diu Piojosin, que fa que no reprodueixin els polls al nostre cap. El nostre nanorobot tindrà forma de pera. A la part interior tindrà incorporada una xeringa per agafar la glucosa de la sang, que farà de motor. Tindrà 3 potes per banda, que es mouran amb la glucosa. A la part de sota tindrà un termòmetre que servirà per controlar la temperatura del cap. La part més calenta serà on hi haurà els polls, perquè ells s'alimenten de la sang. El Piojosin, quan detecti la part més calenta del cap, hi tirarà dimeticona. La dimeticona és el producte químic que mata els polls, que estarà guardada dins d'un dipòsit que tindrà el nanorobot dins del seu petit cos. El nanorobot estarà fet de materials biodegradables, ja que així es podrà desintegrar el cap i amb el sabó acabarà marxant.